Mondragón i el seu entorn natural. Des de temps immemorials, hem aprofitat les nostres muntanyes, boscos, rius i pastures. Al principi, recol·lectors i caçadors. Posteriorment, pastors, agricultors, picapedrers, fargaires, moliners... La natura ha estat la base sobre la qual hem desenvolupat totes les nostres activitats. Tenint en compte la pressió que hem exercit i exercim a la natura, és sorprenent la capacitat de regeneració que mostra. En els 34,2 quilòmetres quadrats que posseeix Mondragón, podem trobar aquesta naturalesa sobretot a les seves muntanyes. Udalats, Murugaín, Curcechiqui... Sens dubte, és Udalats l'emblema mediambiental de Mondragón. Es tracta d'una piràmide calcària, l'origen de la qual és un antic escull que s'alça 1.117 metres sobre el nivell del mar, que està qualificada d'espai natural rellevant. La raó la trobem en els dos hàbitats especials que conserva, l'alzinar cantàbric i el penyal calcari. L'alzinar, d'origen mediterrani, s'ha adaptat al clima oceànic aprofitant els espais assolellats i més secs. L'alzinar, tan tancat i impenetrable, protegeix una sigilosa i variada fauna. A partir dels 800 metres, l'alzinar desapareix. La roca calcària es mostra nua i desafiant, tan sols esquitzada per aïllats exemplars de faig i teix. Al Lapiàs hi habiten espècies rares de flors, adaptades a les dures condicions que imposa la muntanya. La fauna d'aquest paratge està composta fonamentalment per aus rupícoles, autèntics especialistes de muntanya que habiten en les verticals parets calcàries d'Udalats. Encara que no sigui rellevant pel valor ambiental que posseeix, la muntanya Besaide, que marca el límit entre Guipúscoa, Biscaya i Àlaba, és el lloc més simbòlic del muntanyisme basc. A la muntanya Larragain es troba l'únic espai de carrasca que hi ha a Guipúscoa. La carrasca, o coscoll, de la família de l'alzina, és plenament mediterrània. El fet que creixi en el nostre municipi és una excepció botànica. Murugaín, amb els seus 778 metres d'altitud, és una talaia excepcional. Simbòlic en la mitologia i important en la història, no en va, es diu que en ell hi vivia el drac de la llegenda de Mondragón. I, a més, el 1988 es van trobar prop del seu cim restes arqueològiques de l'edat de ferro. Curcechiqui és un cas especial. Des que el 2009 es va podar la pineda que existia, el canvi de la seva fesomia ha estat espectacular. En ell s'han desenvolupat nombroses accions. La tala ha permès que l'alzinar autòcton torni a créixer. En el seu cim s'han creat prats per a l'explotació ramadera per part dels basserritarres de Mondragón i, a més, s'han recuperat corriols que permeten conèixer el valor botànic, paisatgístic i etnogràfic que aquesta muntanya posseix. L'entorn de Chezarreta és un enclavament més que interessant des del punt de vista botànic i d'oci. El mapa del medi natural a Mondragón es completa amb la xarxa de parcs del municipi. Santa Bàrbara, Monterrón, Alday, Arruena i Hidalgo Basso. Aquest últim, adquirit el 1986 per l'Ajuntament, s'ha repoblat amb diverses espècies d'arbres per al gaudí dels habitants de Mondragón.